El fill de l'italià de Rafael Nadal o els llibres que tenen a veure amb la situació política a Catalunya són els que tenen més tirada entre els que en compren per Sant Jordi. Jo també porto el llaç groc, Operació Urnes o Escrits de presó de Joaquim Forn, per exemple, destaquen per la festa del llibre i de la rosa. Ningú ha volgut perdre l'oportunitat de regalar un llibre al seu estimat, a un familiar o comprar-lo per ell mateix. Una celebració eminentment cultural que s'ha viscut a Ripoll i a d'altres punts de la comarca. L'altra pota de la diada de Sant Jordi és, sens dubte, la rosa. Varietat de colors, varietat d'estils, acompanyades d'espigues o en solitari per donar-los protagonisme. Tot és vàlid per seduir els que en volen comprar per regalar. Hem vengut moltes figuretes diferents, perquè les roses, hi ha molta gent que ven roses, però es venen molt bé perquè regalem a punt de llibre i a la gent li agrada aquest toc especial. El centre de Ripoll s'ha omplert en una diada que també té un fort caràcter educatiu, ja que les escoles i l'institut s'han sumat a la festa. Llibres, roses, punts de llibres i... Què hem fet nosaltres? És per guanyar diners per l'anada de colònies. Perquè la gent llegeixi més i que segueixin la tradició de fa molt temps. I els diners que recaptem estaran destinats al viatge de final de curs de quart d'ESO. Sí, bé, però bueno, sobretot en roses, en llibres ens està costant més. Pep Puigdemont no s'ha volgut perdre la diada i ha fet participar a tots els alumnes presents a la plaça Sant Eudald de les cançons i de la llegenda de Sant Jordi. Altres espais de la vila han comptat amb activitats lúdiques i culturals per sumar-se així a la Festa del Llibre i de la Rosa d'aquest 2019.